La primera etapa de fabricació d'un xip és el disseny. Un circuit integrat o xip és un dispositiu amb elements de dimensions molt petites present en tots els aparells electrònics. Aquests xips estan interconnectats en una placa de circuit imprès, PCB. Els xips estan formats per components com transistors i díodes integrats en una sola peça per optimitzar l'espai. Això es coneix com a circuit integrat monolític. Cada aplicació té un xip fet a mida, perquè ha de realitzar unes funcions concretes i complir unes especificacions determinades. Per tant, cada aplicació necessita un disseny específic. I per fer aquest disseny, el primer pas és preguntar-nos: quines necessitats tenim? Ens reunim en equip per fer pluja d'idees i aconseguir un disseny òptim per a l'aplicació. Un cop tenim clar què ha de fer el xip i com ho volem aconseguir, passem a decidir quin tipus de circuit necessitem. Hi ha 3 tipus de circuits. En primer lloc, els circuits analògics capten i processen senyals físics de l'entorn, com fa l'amplificador d'una guitarra. Després, els circuits digitals treballen amb informació basada en valors lògics, uns i zeros, com els d'una memòria USB. I els mixtes, que estan a la gran majoria d'aparells, combinen parts analògiques i digitals. Un exemple és una càmera digital, que converteix els senyals físics com la llum en dades digitals. Cada tipus de circuit té diferents elements. Si el circuit és analògic, s'utilitzen components bàsics com transistors, díodes i condensadors. En canvi, si és digital, es fa ús de blocs lògics bàsics com les portes lògiques. Aquestes són el resultat d'agrupar diferents elements com són els transistors. Per dissenyar un xip analògic es crea un esquemàtic, que és una representació que descriu, fent ús de símbols, els components d'un circuit. Se simula elèctricament per validar el seu funcionament. Si la seva resposta és l'esperada, podem passar a la següent fase. Després, transformem l'esquemàtic del circuit en una representació gràfica més propera a la realitat, que mostra on aniran col·locats físicament els components, quina mida tindran i com estaran connectats entre ells. Aquesta representació s'anomena layout i és la que s'utilitza per fabricar el circuit. Pel que fa al disseny d'un circuit digital, la cosa canvia. En comptes de dibuixar un esquema visual amb els elements del circuit, s'escriuen instruccions que descriuen com han de comportar-se i connectar-se els diferents components entre ells. Es verifica que el circuit funciona correctament i el codi passa per un sintetitzador que el transforma en un esquemàtic amb portes lògiques. Ara es fa el layout. L'últim pas és col·locar aquestes portes i connectar-les entre elles. Això es realitza de manera automàtica, ja que els circuits poden ser molt complexos, amb milers de milions de components i connexions. Tant si es tracta de circuits digitals com analògics, un cop tenim el layout, els passos següents són els mateixos. Primer es comprova que totes les dimensions dels elements i les distàncies entre ells es poden fabricar. Després, es revisa que el layout s'ajusta a l'esquemàtic. Els layouts solen tenir diverses capes per tal d'anar creant els elements dels xips. De cada capa es crea una màscara que s'utilitzarà en el procés de fotolitografia a la sala blanca per fabricar el circuit. L'últim pas és comprovar si és possible fabricar-lo sense problemes. Un cop verificat, s'envien els arxius necessaris per a la seva fabricació. Ara, el procés de fabricació continua a la sala blanca.